Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import patrocina el Magazine Diari de Telesafor. Hola, què tal? Molt bona vesprada. Avui anem a parlar d'un concurs amateur de Fideuà de Gandia. Ens arriba amb la implicació de la Falla, Carrer Major i Passeig, que es posa en bones mans. És una combinació perfecta, un bon equip de treball per a fer una gran festa, com dic, el pròxim dia 5 d'agost. Anoten en la seva agenda aquest dia, però anem a, també, durant les entrevistes del programa d'avui, a donar dates que s'han de tindre en compte, tant si volen participar, perquè anoten, és ben clar, no?, que és un concurs amateur. No cal ser un expert de la cuina. No, de fet, no s'ha de ser un expert de la cuina. I ganes de passar-ho bé, ganes de fer una bona fideuà. I també cal tindre en compte una data concreta, límit, per a inscriure's i menjar-se, com no, un bon plat de fideuà de Gandia. Tot això tindrà un escenari molt concret que es porta al Passeig de les Germanies de Gandia. Parlem en esta primera part del programa, deia jo, que tot això també és possible gràcies a la Falla, Carrer Major i Passeig de Gandia. I tenim el seu president, Juan Morà. Juan, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Gràcies per vindre. A vosaltres, bueno, per convidar-nos. I tot això fou possible gràcies a la persona que està ací amb tu, xef Amadeo, xef del restaurant. Xef Amadeo, Amadeo Faust, què tal? Molt bé. Tornem a parlar de Fideuà de Gandia. Home, clar, és lo nostre. Sí, espero. Comentava jo al principi, 5 d'agost, és el segon concurs, segona edició, perquè l'any passat ja vau fer una primera. Quin és l'objectiu d'aquest concurs amateur? Vosaltres ens vam donar compte que en Gandia ja té un prestigi molt gran, el concurs de Fideuà professional, que ja porta 48 edicions l'enguany, crec, o no recordo exactament la cifra. Sí, per ahí està. I van tindre la idea de fer una igual, però amateur, per gent que no sigui professional. I l'any passat, gastant les mateixes bases que gasta el concurs internacional, tot com s'han explicat des de l'associació Fideuà de Gandia, com ho tenien que fer. I la veritat que l'any passat va ser el primer any i van tindre molt d'èxit. I a mi em va sorprendre molt també tota la gent que passava, que preguntava on se tenia que apuntar, que volia sopar, i quasi tot no era gent de Gandia. O sigui, que en Gandia, en estiu, també n'hi ha... En la ciutat n'hi ha moviment. En la ciutat també n'hi ha moviment. A mi això em va sorprendre moltíssim. Això és bo. L'any passat va ser el mateix escenari, ben quan serà en el primer tram del Passeig de les Germanies. Exactament. És el mateix espai? El mateix espai. Estem parlant de la fonteta que hi ha. De la font cap al pàrquing. Cap a la passarel·la. Ahí és on es fa el concurs. El concurs. I després, dalt del pàrquing, ahí es fa... En la plaça Tirant. Ahí es fa el sopar i la revetlla i... O sigui, esteu de meravella en aquesta ubicació. Comentem, Amadeo, què s'importa? Bueno, tu tens ací el restaurant en la platja de Gandia, ací al costat, ací darrere. Voleu portar els turistes i visitants a la ciutat, no? Exactament. Perquè és una gran festa. Exactament. Donar compte que el concurs de la Fideuà es fa sempre la primera setmana o la segona setmana de juny, i realment sí que hi ha turista, però no hi ha aquesta afluència de turista que hi ha ara en agost. Entonces, clar, el que volem és, si cal, donar una miqueta més de publicitat i de fama a la Fideuà de Gandia, portant a tota la gent que hi ha turista ací, eixa nit,
tindre un esveniment que ells tenen i poden dir, ostres, anem a veure com es fa una fideuà, com es presenta una fideuà, com es menja una fideuà, sí. Perquè després hi ha que menjar-se-la, i, bueno, i l'acte de festa que farem després. Però, clar, sobretot va tot encarat a... el concurs va encarat a ser, diguem, el fillol de la fideuà de Gandia, no? Així és. Bueno, i de fet, està tan lligat que la persona que guanyi el concurs amateur vostre de fideuà estarà l'any que ve de jurat, no?, al concurs. Enguany ja va estar, sí. El de jurat era Guillermo Sancho, vale? I va ser un dia, diu que va tenir un dia molt, molt xulo i va tenir unes vivències... Una experiència que ja se li queda per a ell. Per a tota la vida. Ai, codejant-se. Correcte. En els primers espais. I enguany, pues, esperem que siga tot igual, clar. Seguiu tant les normes del concurs internacional que repartiu també els ingredients, si no tinc mal entès. Correcte. Marqueu 30 també el límit de participants? Exactament. Nosaltres ho donem tot. Ens donem els ingredients, el caldero, la botella de butano, ells només tenen que vindre... a fer la fideuà en el que nosaltres li donem. Només podem dur el caldo com la de Gandia. Bueno, ahí está parte del secret, ¿no? Exactament. El caldo. El caldo és lo personal, perquè encara que siga un concurs amateur, tots volen guanyar. Correcte. I, clar, i la gent ve i no, encara que siga amateur, és gent que sap fer també fideuàs o sap fer paella, o sea, que sap cuinar en casa, ¿no? Entonces, clar, sí. Ells volen anar a guanyar, no volen anar a fer... I clar, és lo bo que té això, és això. Com vos ha dit, tampoc és gent tota de Gandia, n'hi haurà gent de Gandia, n'hi haurà gent de Xàtiva, d'Ontinyent... O sigui, el concurs és un concurs amateur perquè vinga gent i experimente i conega la fideuà i donem a conèixer la fideuà. I que se ho passi bé, perquè ara, bueno, ara parlarem en la segona part del programa que s'afegiran Toni i Juanje per a fer el recorregut de tot el programa, però a les 20:10, recordem, ese dia 5 d'agost, està la festa preparada. Bueno, tota la informació, així anem a donar algunes dades, és complicat retindre tota la informació. En les xarxes socials de la Falla, carrer Major i Passeig, ahí podeu trobar tota la informació, veritat? Correcte, ahí estarà tota la informació, com inscriure's, el número de telèfon, el correu, les bases del concurs, i podran parlar amb nosaltres per si tenen qualsevol dubte. Claro. Consultar lo que... Per a no perdre detall i formar part. Per a concursar, fins al 28 de juliol es pot fer la inscripció, però després has de fer efectiu el pagament fins al dia 31 de juliol. És correcte. Però ara també, si volem menjar-nos un bon plat de fideuà, a les 20:10, Amadeo, comences a fer el seu cooking de la fideuà gegant. És una fideuà gegant de 200 persones. 200 persones. Sí, tenim una 200, i si a cal vinguera moltíssima més gent, faríem una altra de 150, o sigui, estem preparats per a lo que vinga, no? Desfideu de sobre. Sí, sí, però tenim la primera que farem serà, arribem fins a 200 persones, que és una fideuà ja bonica, sí, sí. Perquè la gent, pues, vega i mire com es fa i, bueno, i disfruta una miqueta amb nosaltres. Això, fins al dia 4 d'agost, fins al dia abans, per assegurar-se, es poden reservar ese plat, no?, de la teva fideuà, però si el mateix dia hi ha alguna plaça, algun plat que sobra, però millor no arriscar-se. Exactament. Fins al 4 d'agost. El que faig fins al 4 d'agost ho tindrà assegurat. Si després, el 17 dia, com has dit, quedarà alguna plaça i vingueren, perquè l'any passat molt va passar, que venia molta gent de fora, que estava de vacacions, i va a Gandia a visitar Gandia, i clar, ens va pillar allí, se ho va trobar allí, i on podem anar? Pues, si encara tenim places, pues, encara podran. Encara podran. Bueno, punts de venda en Chef Amadeo, restaurant, en Casa José, com no, que aneu sempre de la maneta, Casa Concha, en el Chiringuito Buda i en el Chiringuito Malibú. És correcte. Són aquests punts de venda. Punt de venda dels tíquets per apuntar-se a menjar la fideuà gegant, que, com sabeu, farà el mestre Amadeo. Home, fer una fideuà, complicat no és, ja que tindre gràcia i tindre el puntet, no?, per a que tisca molt, molt bona. Però fer-la per a 200 persones té un problema afegit, o es controla igual siguen 200 que siguen 10? Es controla, exactament. Quan vaig anar a Xina, em va sorprendre molt perquè justament ells tenien el que no tenien nosaltres, ells tenien la paella de 200, jo allí la vaig fer dos vegades, i la veritat que és el mateix. Sense problema? És igual, clar que sí. Pues l'any que ve li demanem una Paco 300. No farem la foga. Però sempre gasteu el fideu número 4. Sí, per suposat. És el que marca la recepta original. Exactament. Tot el que és el concurs, diguem que és
com t'ha dit, és el fill de la Fideuà de Gandia. Sí. Les, tot el que són les normes, tot el que són els paràmetres, tot és igual a la Fideuà de concurs internacional de la Fideuà de Gandia. Ah. Bueno, recordem aquesta ubicació en el primer tram del passeig, des de la fonteta que hi ha a l'eixida del carrer Major cap a la part de la passarel·la. Ahí estarà tot el que és la, elaborar les fideuàs el i després menjar en la plaça, Tirant. Ahí estarem. El que comentàvem, important, no? Ja donar pas als companys de la, falla, és un reclam important, perquè sempre es parla de que el turista sí que vinga a Gandia per la seva platja, però que vinga a la ciutat perquè hi ha molt més que sol i platja. I això és un afegit que ajuda a traure a la gent, no? Mm. I vosaltres encantats en la falla, això també. Això és una cosa que quan vam anar a presentar el projecte a l'Ajuntament, que també col·laborem nosaltres, es va agradar, que intentarem portar la festa a Gandia. Ah, això va ser una cosa que, una manera de, que va aparèixer molt bé en aquell moment. Mm. Bueno, es podem menjar així, anar al xef Amadeo, al restaurant, però després anar a la ciutat a fer visites. I visitar la ciutat, que tenim una ciutat molt bonica i coses molt boniques que visitar. Bueno, Amadeo, vaig a despedir-te perquè deixes l'espai, perquè Juan ha vingut amb els companys de falla, Toni Albors, Juan G. Canet, per a ja repassar tot el programa al complet, però que quede ben clar, aquest programa a les 8 i 10 començaràs. Molt de temps t'has previst per elaborar una horeta, menys? A Fideuà es fa 25 minuts, el que jo ho allargaré més. Hi ha que fer espectacle, ho faré una no? miqueta més perquè la gent pues, se pega i disfruta una miqueta, però bueno, una Fideuà són 25 minutets, siga menuda, mitjana o gran. Gran. El caldo bueno, costa el mateix. Exactament. El que fa falta és un bon foc, i això ho tenim. Veureu com anem preparats. I... També li farà falta un boli, perquè hi ha firma d'autògrafos. Ah, hi ha firma d'autògrafo també. Això, pues mira, bona idea. Això no pot ser. T'has preparat per a selfies i tot este tema de la gent famosa. I... La veritat que ja anem agarrant una miqueta de costum. Però tu encantat, no?, de veure tot este comboi al voltant de la gastronomia en general. El meu fill també és faller d'allí i jo estic en ells, que per mi ara és la meva falla i jo a contribuir en ells a lo que faci falta també, clar. Perfecte. Bueno, Mario, t'acomiade. Gràcies. Fins ara. Seguim nosaltres parlant d'este concurs amateur que ens arriba pues, com el fill, el germà, no?, del concurs internacional, este concurs amateur des de la falla carrer Major i Passeig. Bueno, seguim parlant d'esta segona edició del concurs amateur Fideuà de Gandia. I és que qui no fa una fideuà en sa casa quan arriba el cap de setmana. Oh, algun cap de setmana, paella valenciana també, però qui no fa una fideuà un diumenge pel matí en sa casa i se la menja ben a gust? I jo crec que cadascú diria la meua fideuà és que és de les millors. Apunta't al concurs amateur que ens arriba des de la falla carrer Major i Passeig i demostra-ho. I a més, pots emportar-te premi. Recorda que este concurs serà el 5 d'agost, però hi ha una data per a participar. Pots apuntar-te fins al dia 28 d'aquest mes de juliol i has de fer efectiu el pagament per a matricular-te, per dir-ho d'alguna manera, fins al dia 30 o l'últim dia d'aquest mes de juliol. Completem. Quan comença la festa? En què consistirà la festa, a més d'aquest show cooking que estarà a càrrec del xef Amadeo? Doncs bé, anem a repassar el programa. Continua amb nosaltres el president de la falla, Juan Morán, i se suma a la xerraeta. És vicesecretari de la comissió i un dels organitzadors d'este comboi del concurs, Toni Albors. Molt bona vesprada, Toni. Bona vesprada. Preparar tot ja més o menys, no?, en el concurs. Pues ho tenim queda poquet, molt ja, treballat, mos queda poquet i ja estem ja en ganes de començar. Així és, pues, anem a comprovar ara què heu preparat, perquè també organitzador, ell és tresorer, el que porta els diners de la comissió fallera, Juan G. Canet. Juan G., molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, Juan, m'han dit que tota esta idea... un pardalet que el tenim així m'ha dit que tot va ser idea teua. Sí. O sigui, tu eres des que fa fideuà a casa els diumenges. Correcte. Jo em pique la meva dona perquè la fa millor i tot va vindre pues, parlant amb Juan. Sempre en agost fem algun event a la falla i li vas dir che, jo sempre he vist la fideuà professional de Gandia tal, per què no intentem fer una cosa diferent de les falles, fer una fideuà semiprofessional, que no puguen vindre professionals, que una persona que estigui en casa i es pensa que és millor que el xef Amadeo, o millor que Arquiñano, o que no sé, perquè hi ha molta gent que es pensa que és el millor fent les fideuà, les falles, per què no donem un concurs que puga vindre, puga apuntar-se i que prove?
I a partir d'ahir vam estar parlant en l'associació de la Fideuà de Gandia, vam agarrar les bases d'ells, vam agarrar tot el que ens van dir, i l'any passat va ser un èxit. Però de seguida, molt de temps vau estar preparant, des de que va ser aquesta idea fins que va arribar el dia de la... Pues el projecte el vam fer relativament ràpid, perquè tenia molta il·lusió i ganes de treballar, i ens plantejarem el fer que no fora merament un confús, sinó que fora ja un event. Sí. I dedicaré moltes hores a estudiar, a col·locar, a consultar, participar, buscar sponsors per a poder donar un concurs de nivell. De qualitat, no? Exacte. Que fora important. I de fet, jo crec que l'any passat ho van aconseguir i enguany anem a consolidar-lo. Bueno, arranca tot a les 6. A les 18 hores de la vesprada, més o menys, arranca... A les 18 hores de la vesprada començarem en el DJ, que tenim un DJ allí per ambientar, per a fer un tardeo. A les 6:30 entraran els concursants, els concursants dins del show cooking, val? I a les 7:15 tindrem la foto oficial del concurs. A les 20 hores entraran els concursants darrere del box per a començar a cuinar. I una cosa, espera, ara continuarem. O sigui, que esteu fent-ho per allò de qualitat en un protocol, és a dir, d'acreditar-se, accedir en el box per a... és a dir, que porteu tot ben preparat. És tot exactament igual que el professional. Sí, que el concurs internacional. Correcte, és el mateix. Tenim l'hora de començament del concurs, que és a les 20 hores. A les 20:40 hores es comença a coure les fideuàs. A les 20:40 comencen. A les 20:40 comencen. I a les 21:45 tenen que fer-se entrega a tots els concursats del plat al jurat per a la seva valoració. Es doneu una hora i 5 minuts de gràcia, per dir-ho d'alguna manera, perquè esteu suficient per a... Sí, bueno, per a fer una fideuà, si tens pràctica en 3 quarts d'hora, ho tens tot... Ja he sentit Amadeu que hi ha 25 minuts la fa. Sí, 25 minuts la fa, sigui pa 10 o pa 200. Però bueno, Amadeu la fa pa 200. Perquè tinga un poc més de la xerra. Sí, per anar un poc de relax, cara a l'espectacle. Allí muntar 30 fideuàs en el passeig de les Germanies és un espectacle immens. L'any passat passaríem per allí 2.500 persones, perquè són 4 o 5 hores de contínuament, tots preguntant. L'hora que encenen els foguers, allò és un festival. O sigui, l'ambient que n'hi ha allà de tensió, de nervis, tots volen ser els primers. Tots porten la mateixa equipació. Tenim un espònsor que ens dona els delantals. És important buscar patrocinadors per a un esdeveniment com d'aquest tipus. Importantíssim. Ho ha apostat molt fort per nosaltres també. Llavors estem allà en donar-li importància al concurs. És al final el que volem. Hi ha sopar de participants, perquè també s'ho hauran guanyat després de lliurar el seu plat. I l'acte de lliurament de premis el teniu previst a les 11 de la nit, no? A les 11 de la nit. Es retrasarà una miqueta com el del concurs internacional? Esperem que no. Solen ser prou serios. Solen ser prou serios i l'acte l'any passat el vam portar en els tempos. A rajatabla. Crec que ens vam atrasar 4 o 5 minuts de l'hora que teníem prevista de donar els guardons. I a partir d'ahir, en mitja hora més o menys, hem donat tots els diplomes als concursants i hem donat els premis. Una cosa que no havíem parlat del jurat, l'any passat, enguany estan per confirmar, que Amadeu no el confirmarà, però són gent que o ha guanyat la Fideuà Internacional, o ve Avelino, ve Chef Amadeu, però és gent, és jurat que... De nivell. De nivell professional. S'heu posat com a objectiu posar nerviosos als amateurs. És correcte. Col·locant els professionals, però tenen que... És la manera de confiar. Hi ha amateurs que venen allà i venen que volen guanyar. I venen en una preparació i miren a la cosa. Jo que la faig tots els homenys, m'ha casat fideuà és a mi. Però bueno. Hi ha gent que venia en el caldo de sa abuela, que li havia preparat tot el cap de setmana, la morralla... La gent que s'ho agarra molt, molt, en sèrio. Sí, sí. L'any passat vam posar gent de Toledo, de València, de Dénia, o sigui, no només d'ací de la zona, hi ha concursat gent de Merllunt. La intenció que tenim enguany és també donar ahir que els participants dels pobles de per ací al voltant de la Safor
que poguérem omplir més de la meitat de les fideuades de gent de fora de Gandia, per a donar-li també un recorregut. En la bona intenció de l'any que ve poder ampliar i anar ampliant, si podem, a tota la comunitat valenciana. De fet, estem parlant en alguns ajuntaments, a veure si podem organitzar-nos de forma que en un moment determinat poder treure algú que ens envien, algun no professional que hagi guanyat un concurs de fideuà allà al seu poble, perquè vingui així a participar a concursos. Per a fer connexions, no? Relacions en altres espais i fer gran la fideuà amateur de Gandia. Exactament, aquesta és la idea. Aquesta és la intenció. La intenció és créixer, no quedar-nos en un concurs amateur a nivell només de lo que és la ciutat de Gandia. Però bueno, això acaba de començar, segona edició. Doncs no vos queda concurs per davant i per anar fent-lo més però gran. Il·lusió en tenim molta i ganes de treballar també. No falta de res, no falta de res. I una cosa, i bueno, que a les 11 lliureu els premis i ahí no acaba la festa, perquè això és una festa, perquè després ja ve un concert musical fins a les 3 de la matinada i perquè l'autoritat no permite més. És a dir, des de les 6 fins a les 3 de la matinada, ahí n'hi ha festa. És una constant incessant moviment i festa per tot el que vulgui apropar-se. De 6 a 9 crec que estarà el DJ, en Michael DJ, que és un xicó que està pegant prou en la Safor últimament. I després, a partir de les 12, tindrem el grup Enya també. El grup Enya estarà allà a partir de les 11 i mitja, més o menys, de la nit. Bueno, una cosa que aquí és que abans es comentava Amadeo, és això cookie, que serà a les 20 i 10 minuts. Qui vulga estar allí compartir amb Amadeo, que li firme un autògraf, que ja dic que estarà preparat, fer-se fotos i, sobretot, menjar-se un plat, pot fer la inscripció fins al dia abans per assegurar-se. I són 8 euros, no? És un preu molt popular, els 8 euros, perquè tot el món pugui gaudir d'un pla de fideuà de Gandia i amb un fet up per un cuiner que ha guanyat el concurs de la fideuà de Gandia i que té molta fama. Saps que vas a menjar-te un bon pla de fideuà. Així és. Amb 8 euros en un pla de fideuà, tindrà taula, caïra, una beguda i després pot quedar-se a la festa, per supost. Així és, i tot per 8 euros. Premis, no hem parlat dels premis, perquè hi ha premi per als les millors fideuais amateurs del concurs. Un primer premi, bueno, a banda del diploma acreditatiu que el tindran els participants, participació en el 49 concurs, que és la pròxima edició, com a jurat. Ese és el premi per al qui faci la millor fideuà. Correcte. L'any passat va ser així, enguany falta que mos ho confirmen, però pareix que tot va pel camí. També volen, mos ha dit un pardaler, que igual enguany, a part de lo de el que dona l'entrega de premis, volen donar el collar de Santa Cecília al guanyador. Ah, el de Santa Isabel. El de Santa Isabel. Donar, però... Santa Cecília és el de la música. No, sí, així n'és, però una cosa... serà alguna rèplica? El mateix un collar amateur. Amateur, correcte. De Santa Isabel. Això ens ho facilita l'associació... L'Associació Gastronòmica Cultural Fideuà de Gandia. Correcte. Segon premi, no ens anem lluny, perquè és una habitació doble amb spa per a una nit en el millor hotel de la platja de Gandia, en l'hotel RH Bairén. Correcte. Nit en spa. Nit en spa. Important. Important. Tota l'experiència de l'spa també. I tercer premi, perquè no acaba, hi ha un sopar per a dues persones en el restaurant Chefamadeo, no? Correcte. Que posarà... Li va haver de preguntar el menú, en què consistirà el menú, però deliciós, segur. En principi, la gent que va anar a Guai va quedar supercontenta i coneguent Amadeo, que és una persona supergenerosa, no s'han queixat de res. Bueno, i esteu... Això és segur, sí o sí. Sí. I esteu treballant... A veure si podrem fer un quart premi. En un quart premi, correcte. Estem en un quart premi, en aquests moments no podem confirmar-ho, probablement en 3 o 4 dies ja ho tindrem confirmat. I, bueno, esperem que tot això vagi en benefici de lo que és la festa i el concurs de fideuà. Sobretot que la gent de Gandia vingui i s'ho passi bé. I els senyors de Madrid que venen així, ja no és de Madrid, que sempre diguem Madrid, però tots els visitants... Sí, diuen la platja de Madrid, hi ha molt turista. Però els visitants, tots els turistes que venen així a Gandia, que gaudixen de la magnífica platja que tenim, que també baixen al poble, que en Gandia tenim una quantitat de monuments
i de coses sí, per a visitar. Molta història. Tremendes. Ah. La història és immensa. Em fa gràcia aquesta expressió de que vagin al poble. Que és molt nostra. És molt nostra. Que vagin al poble. Els turistes i que coneguen el nostre poble. Ja són una ciutat, eh? Ja són una ciutat. Que és bonic, poden anar a veure el Palau i quan siguen del Palau veuran tot l'espectacle que muntem allà. N'hi ha molta oferta cultural i és una excusa per anar directament al concurs amateur. Per cert, en la falla Carles Major i Passeig, en els dies de falles, home, en falles sempre pesem la paella, però fideuà fareu alguna que altra sempre. També. En el casal. El primer dia de falles. El primer dia. El primer dia en fideuà. En guany va vindre José també a ajudar-nos. Ajà. El primer dia fem fideuà. La fideuà sempre està present allà. Fantàstic. No m'esperava una altra cosa. Nosaltres som de bon menjar. O sigui que ho piquem molt i volem el millor. Bueno, recordem que en les xarxes socials de la falla, Carrer Major i Passeig, allà està tota la informació per a participar, per a deixar-se caure, per anar a menjar-se, a disfrutar del show cooking d'Amadeo, menjar-se un plat. Això tindrà punts de venda també, correcte? Sí, anem a repetir els punts de venda per a aquests tíquets, per anar a disfrutar del show cooking i menjar-se un plat el restaurant el Chef Amadeo, en el restaurant Casa José, restaurant Casa Concha, Chiringuito Buda i Chiringuito Malibú. Juan, Toni, Juanje, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, un plaer. I bueno, a disfrutar de la segona i ja en parlarem de la tercera. Jo també volia donar-vos les gràcies per haver-me donat l'oportunitat de vindre a la tele a exposar el nostre... I esteu convidats, per suport. Anava a dir, és un plaer, però bueno, en un plat de fideuà es paga. Esteu convidats. Això ho teniu ja. El 5 d'agost es veiem allí. Moltes gràcies. Fins una pròxima. A vosaltres. Posem el punt i final. Ja hem vist, hem dedicat el programa d'avui a esta segona edició del concurs amateur Fideuà de Gandia que ens arriba de la mà de la falla, Carrer Major i Passeig. 5 d'agost és la data, però recorden fer les inscripcions, comprar el tíquet per a no perdre's detall i deixar-se caure per aquest primer tram del Passeig de les Germanies, ese 5 d'agost. Gràcies per estar ahí i fins al pròxim programa. Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import ha patrocinat el magazín diari de Telesafor.